Bona tarda a tothom. En fi, benvinguts, perquè amb les circumstàncies en què ens trobem, la veritat és que comença a ser una mica una heroïcitat fer aquest tipus d'actes. Jo soc en Carles Vicente, m'acompanya l'Anna Ramírez, que d'alguna manera des de l'Institut de Cultura som els que hem anat movent des de fa 6 anys aquest programa de creació i museus, que no és altra cosa que la voluntat de posar en contacte la creació que neix de les fàbriques de creació amb el que diríem la base de dades de la memòria del patrimoni, que és el que conserven els museus. Des de la primera vegada vam pensar que aquesta fusió, aquest treball conjunt podia donar uns fruits positius i que podia donar la possibilitat d'expressar i de crear lliurement amb diferents formats i amb diferents maneres una sèrie d'accions, com la que encara podrem veure aquest vespre aquí mateix al Born, amb l'Escocesa i el Born, com a protagonistes, diguéssim. Jo no us vull dir res més, m'agrair a tots els que heu vingut a fer aquest debat. Ara fa 2 anys, quan vam començar aquest programa en fa 6, però ara fa 2, a més, ens vam aixoplugar sota el paraigües del Grec i, evidentment, això que estem fent avui tenia que haver tingut una prèvia al mes de juny, com va ser l'any passat, que vam poder celebrar totes les 6 actuacions, les 6 representacions al mes de juny, en ple grec, i evidentment aquest any no va ser possible. Els 3 mesos d'aturada van aturar també la capacitat de produir i vam decidir concentrar-ho aquesta setmana, coincidint, a més, amb l'inici de la Bienal de Pensament, com ja sabeu. I avui aquesta taula rodona és una mica també una taula de cloenda de tots aquests dies, tot i que demà encara podeu anar a la Casa de l'Aigua de Trinitat Vella, on fan la segona representació, i aquí al Born, no sé si també demà encara hi ha... No, demà ja no em diuen. Doncs encara us quedaria demà al matí poder anar a la Casa de l'Aigua de Trinitat Vella. Anna, si vols dir alguna cosa més, jo... Jo només volia donar-vos les gràcies a tots els que heu assistit. Tal com deia el Carles, és una heroïcitat amb el que està caient, sortir al carrer i poder assistir a un acte cultural que sembla que sigui pràcticament subversiu. Jo acabo d'aterrar a l'ICUB fa un mes i escaig, que estic de directora de teixit cultural, i des d'allà em poso al servei de les fàbriques de creació i del teixit cultural en general, per tot el que sigui donar força, impuls i treballar per la cultura a la ciutat. I una vegada més, gràcies a tots els que heu participat. Hola, bona tarda. No us veiem gens, és una mica estrany, però suposo que vosaltres sí que ens veieu molt, perquè tenim un focus. Jo soc la Júlia Bertran, soc periodista i seré l'encarregada de moderar i de conduir aquesta taula rodona, que vol ser un punt de trobada entre els diferents agents que han participat en aquest programa Creació i Museus, és a dir, un punt de trobada entre artistes, entre les fàbriques de creació i els museus. Tindrem aproximadament uns 50 minuts per compartir impressions, experiències sobre aquests processos creatius. Després també us traslladarem el micro al públic, així que totes aquelles idees, aportacions que vulgueu fer, després tindrem temps per fer-les. I si us sembla, primer de tot presentaré a les 6 persones que ens acompanyen per saber qui és qui, i un cop fetes aquestes petites presentacions ja comencem a compartir com ha anat tot plegat. Doncs comencem per la Clara Sen. Ella és la programadora del Museu de la Música, on aquests dies podeu veure l'exposició Heart Persistence de l'artista Helena Vinent, que és una artista vinculada a la fàbrica de creació Hangar. Heart Persistence és una videoinstal·lació autobiogràfica que parteix de la relació de l'autora amb les pròtesis auditives, la música i el so, des de la seva perspectiva com a persona sorda. Laia Struck. Ella és artista resident a la Caldera, és una performer que treballa principalment amb la veu, una investigació sonora, però també corporal i escultòrica, sembla que podem dir, i conjuntament amb l'artista Marc Vives han ideat un recorregut sonor, sensorial i participatiu per les instal·lacions de la Casa de l'Aigua, a Trinitat Vella, que és una de les moltes dependències que el Museu d'Història de Barcelona té repartides per la ciutat. I, com us dèiem, demà encara, pel matí, encara es pot veure.
Elena Carmona, directora del Graner. Ella ha acompanyat la coreògrafa Paloma Muñoz amb el seu treball Stone and Silk, una peça de dansa creada específicament per ser interpretada al Castell de Montjuïc. I la veritat és que va ser preciós veure aquests 4 intèrprets de vermell rigorós ballant amb la pedra primer i després elevant-se i ballant amb el cel, amb el paisatge, amb el mar. Va ser realment molt bonic aquesta peça. David Marín, ell és el director de la nau Ivanov, que conjuntament amb el Museu Etnològic i de Cultures del Món han presentat el projecte Ciudades Imposibles, un treball participatiu dirigit pel mexicà Aristeo Mora i creat col·lectivament amb els veïns i veïnes de la Sagrera. Es tracta d'una plataforma digital interactiva que podeu consultar des dels vostres ordinadors i també una instal·lació museística. Paula Vallejo. Ella és tècnica de producció de la Central del Circ, que conjuntament amb el Museu Frederic Marès han acompanyat la trapezista i terrissaire Carla Ferreny amb l'espectacle Tour, que és un diàleg entre el treball manual de la terrissaire, el treball manual de la trapezista i les col·leccions d'escultura del museu. El vam presentar la setmana passada, les instal·lacions del museu, jo m'ho vaig perdre, em fa molta ràbia. El tornareu a fer? Allà no, no? No, però l'espectacle s'estrena a Cardedeu. Carla, la tenim per aquí, el 14 de novembre, si no m'equivoco. Sí, doncs Cardedeu, 14 de novembre, tens una altra oportunitat, Molt bé, Júlia. I tant, apuntat. I per últim, el Ferran Otzet. Ell és director de teatre i en el marc d'aquest programa Creació i Museus ha impartit a l'Escocesa un taller de tècniques teatrals per a performers que provenen d'estudis d'arts visuals. I amb els participants del taller, a nit vam presentar aquí al Bor Centre de Cultura i Memòria l'espectacle Un altre dia diví. Un muntatge sobre 2 personatges molt especials, confinats en una caseta molt especial i que ens parla de la necessitat que tenim de comunicar-nos i de com ens afecta la mirada de l'altre, ja sigui a través d'una pantalla o presencial. Exacte. Per qui no l'hagi vist, tornen a presentar-lo justament quan acabem aquesta taula, aquí al Born, 8:45, fan un altre passi. Sí, l'últim. Sí. I heu de tenir molta bateria al mòbil. Exacte, sí, perquè hi ha una mediació important del telèfon mòbil per veure l'espectacle, és necessari. Però bé, em penso que tothom el té ja, a dia d'avui, no és gaire estrany. I comencem, de fet, jo hauré de demanar excuses perquè hauré de sortir una mica abans perquè hem de fer algunes proves i això ho representem aquí al mig. Esteu convidats, em penso que encara queden algunes entrades. Molt bé. Doncs fetes les presentacions, ara jo us aniré fent preguntes, però crec que com tot us interpel·larà a tots, la idea és que si la resposta d'algú us desperti alguna impressió o algun comentari, endavant. O sigui, la idea és que això sigui el més fluid possible i si és una conversa molt millor que no un ping-pong aquí de preguntes. Comencem amb Laia Estruch. T'ha tocat. I vull començar amb tu perquè justament aquest matí hem vist aquesta ruta performàtica per la Casa de l'Aigua i m'ha semblat que realment encaixava extraordinàriament bé el treball que feu de veu amb aquelles instal·lacions i amb la història d'aquell espai. Llavors, com ha estat aquest procés creatiu? Has hagut de modificar la teva manera de treballar per adaptar-lo a aquelles instal·lacions i al museu? O el museu també ha entès el teu treball i s'ha adaptat a la teva forma de treballar? Com ha estat aquest diàleg? Doncs el projecte Cantar a l'aigua l'hem creat el Marc Vives i jo, o sigui, a la part, no? Hem fet equip. I l'hem pensat sobretot a partir de les nostres feines, dels nostres processos de treball i la nostra vinculació últimament en els últims projectes individuals de cadascuna amb la veu i l'aigua. Aleshores, comencem una residència a la Caldera
amb ganes de posar en comú les nostres feines, i parlar-ne, i d'allà ha anat eixint, no sé, diverses coses, no? Vull dir, anar desgranant i anar compartint i a veure què podia sortir d'això. I aleshores la Caldera ens comenta que hi ha la possibilitat d'entrar amb grec i creació en museus, no? I res, i que hi ha aquesta proposta, i que hi ha un pressupost, i que hi ha com moltes ganes d'entrar en contacte amb el Museu d'Història de Barcelona i en concret amb la Casa de l'Aigua. I clar, el Marc i jo ens va enganxar el nostre procés de residència va venir amb la pandèmia, no? O sigui, aquesta proposta ens va anar molt bé per ja posar-nos a fer feina en seguida i vam començar amb el cos arquitectònic de la casa, no? Com si parléssim d'un cos d'un personatge. Vam començar a fer com també dibuixos i vam dir, ostres, és que quan ens van obrir la Casa de l'Aigua, ens la van ensenyar. Sembla que tens les entranyes, a més, no? El recorregut és com que entres dins d'un animal, gairebé, no? Exacte. Primer vaig anar-hi jo perquè el Marc estava en un projecte a Madrid i amb la Teresa del Museu d'Història del MUVA ens ho va ensenyar amb l'Òscar Desí de la Caldera i vam fer com els tres aquest viatge, jo fent fotos, molt al·lucinats, ensenyant-li al Marc. El Marc després va fer el trajecte amb ells. I a partir d'aquí, amb tot el que és l'arquitectura i tot, vam intentar ubicar dos moments molt diferenciats, no? Així parlant amb el Marc, volíem fer com dos moments molt diferenciats on la seva pràctica i la meva pràctica trobessin un lloc on poder conviure i estar i trobar coses i poder generar material conjunt, no? Aleshores tenim un principi que és molt electrònic, que és amb una col·laboració amb l'Arnau Sala, que és músic. També hem entrat molt en diàleg amb ell, amb aquesta primera part sonora, que és molt musical, i després hi ha una altra part que és molt, no sé com dir-la, com molt més de carn, os, canya, no? Com una cosa més d'instruments que et porten a una tradició de la Mediterrània, d'uns sons com molt, de tradicions així més ancestrals i com una mena de contacte amb el mar i la terra, amb materials de crida, de comunicació del camp, i d'imaginar-nos aquest camí que fa l'aigua de la muntanya al mar. I totes aquestes maneres de crida, de relacionar-se només amb un crit. Hem fet una mena de deconstrucció dels ucs d'Eivissa i és un treball a dintre de ressonància dintre del dipòsit i d'escolta. És una peça, o sigui, hem fet una peça realment sonora amb dos moments, de dues naturaleses totalment diferents. I volíem això, l'electrònica i la cosa més nua, més pura, més crua a dintre i això és com una intensitat al principi molt exagerada, molt d'una naturalesa com molt més elèctrica i molt més, no sé com dir-ho, i després a dintre una cosa molt més, anem amb corns marins, amb ximbombes, amb una espècie de carraca que semblen castanyoles, amb picacanyes, i amb una flauta anem amb una mena de no sé si m'estic enrotllant massa, de carbasses foradades que fan com una mena de sons entre aire o també ocells. Després anem amb una altra flauta que li poses aigua i fa el soroll de l'ocell. No sé, és com... I entres a dintre del... O sigui, també portes a dintre del dipòsit
sons que viuen fora, no? Aleshores és com un viatge de dins a fora continu. No sé. Al Marc també m'agradaria que digués alguna cosa després, perquè... El Marc parlarà després, segur. Però pel que expliques sembla que ha estat un treball com molt orgànic, no? Entre el Marc i tu i el que el museu us oferia, no? Tant a nivell històric com instal·latiu. No? I entenc que aquest programa ha d'haver-hi aquest diàleg, no? És a dir, el museu ha d'entendre quines són les necessitats i els objectius de l'artista, però l'artista també ha d'entendre quin és l'espai on està treballant, no? O el fons amb el que treballa. Tot això mediat per les fàbriques de creació, que aquí també fan una feina importantíssima, no? I penso en tu, per exemple, David, no? Que tu en el vostre projecte heu hagut de posar en comú o mediar entre tres pols que a priori semblen molt allunyats, no? Que són un artista mexicà, Correcte. la Sagrera, els veïns de la Sagrera i la seva realitat, i el Museu Etnològic i de Cultures del Món a Montjuïc. Llavors, com heu fet quines estratègies heu dut a terme per poder realment comunicar aquests tres pols a priori que semblen tan allunyats i a través d'un procés artístic? Nosaltres, la veritat és que el projecte, de seguida que vam parlar amb l'Etnològic, vam trobar que era un punt de connexió molt important, perquè justament per això, perquè Cultures del Món, portar un artista mexicà per nosaltres era important, i ells tenien un projecte que es deia Micro Barcelones, que tot i que el forat que tenim a la Sagrera no és micro, sinó que és un macroforat el que tenim, pensaven que encaixava també molt bé amb el fet de poder tocar una part molt important de la ciutat, que està com oblidada, però que per nosaltres, que estem a la Sagrera, que la nau està allà, tenia una rellevància i la història del barri està molt marcada també per aquest forat. Que són aquestes obres que es van aturar. Aquestes obres eternes que ja porten més de 25 anys que no s'acaben mai. I nosaltres, a part d'estar a la nau, som veïns també del barri i les estem patint de tota la vida. I llavors era molt important poder tenir un artista internacional que tingués una visió diferent. L'Aristeo tenia un projecte que es deia Ciudades Imposibles, que el vam conèixer en un viatge a Mèxic ara fa 4 anys, i de seguida vam trobar que aquest punt de connexió podia ser molt important i que ell fes una tasca amb els veïns de donar veu en aquest forat. I una mica és el que es pot trobar en aquest viatge virtual, que al final no ha pogut ser presencial per tot el tema de la pandèmia, però podem trobar un recorregut històric per aquest forat on no només parlen els veïns i les veïnes, sinó que també parlen els propis equipaments, les obres en si, els trens que passen per allà, i una mica va construint també un relat que pensem que al final deixa una història del barri que segurament d'aquí a uns anys, si això s'acaba, aquesta estació, les noves generacions podran conèixer aquesta història i el que ha marcat en els veïns i les veïnes que estem allà, tot aquest forat i tot aquest camí. I penso que això era molt important i a més juntava aquesta part internacional, la part de territori, que nosaltres com a fàbrica justament és el que hem d'intentar mediar, com tu deies. És com normalment els espais de creació són espais tancats, perquè el que passa allà dintre, diguéssim que es cuina a porta tancada, i com podem obrir les portes perquè els veïns més propers puguin viure i veure que realment un procés de creació també a ells els hi pot tocar i poden viure. Però l'Aristeo ha estat aquí en residència a la Nau Ivanov? L'Aristeo va venir al novembre, va fer una primera residència de 3 setmanes, on va conèixer els veïns, on va poder fer unes entrevistes, on va conèixer el barri, va poder passejar-se per les obres i tot. Havia de tornar després del mes de març, just, em sembla que el 20 de març havia de tornar cap aquí, i evidentment ja no va poder tornar, però llavors ho hem juntat amb un col·lectiu d'arquitectes de Barcelona, que són els que han fet tota la feina més d'investigació i de documentació i li anaven passant tota la informació cap allà. Molt bé. I, Helena, en el teu cas, com ha estat aquest treball conjunt entre Paloma Muñoz i el Castell de Montjuïc? Què creus que és clau en aquesta relació a 3 bandes perquè el projecte tiri endavant i funcioni? Perquè, clar, suposo que hi ha interessos també que no són els mateixos, no, a vegades? Jo crec que aquí el repte també és entre 2 institucions que funcionen de manera molt diferent perquè tenen objectius diferents. Nosaltres, les fàbriques de creació, que el que fem és acompanyar processos i artistes, que és una cosa que està molt viva, que hem de ser flexibles, hem d'estar en molt diàleg i des de molt a prop per entendre també quines són les necessitats d'aquests processos de creació i, per tant, també poder recolzar-los a partir d'aquest diàleg. Treballem amb això, per tant, amb l'artista estem molt a prop.
al museu, moltes vegades són estructures que són més tancades perquè també treballem amb obres que són obres finalistes. Jo crec que això és el que marca una diferència entre el que fa una fàbrica i el que fa un museu. Per tant, fer aquest diàleg és superinteressant i alhora també és un repte important de trobar també, d'entendre també que estàs treballant en aquest sentit, estàs col·laborant amb una estructura, amb una institució que té una naturalesa totalment diferent a la teva, i per tant també és un exercici d'escolta interessant, jo crec que entre les dues institucions per posar-se també al servei de l'artista i entendre i veure també cadascú, cada estructura, cada organització des de la seva banda, com pot acompanyar perquè l'artista finalment pugui tenir les millors condicions per treballar. Per nosaltres ha estat aquest també el repte, en un espai que no és un espai preciós, com és el Castell de Montjuïc, però que alhora és un espai difícil, una mica per la seva magnitud, poder acompanyar també una coreògrafa, que és una coreògrafa jove, que és de moment una peça llarga estrenada, i per tant poder-la acompanyar perquè també d'aquest treball que comença sent un treball d'estudi, a l'hora de posar-lo en un espai com és el Castell de Montjuïc, amb aquesta dimensió, amb aquesta magnitud i amb aquesta imposició, també perquè hi ha alguna cosa en l'espai que té a veure amb la memòria del que ja ha passat, que quan treballes, i amb la Paloma parlàvem molt, que quan estàs treballant allà 2 setmanes hi ha alguna cosa que queda molt impregnat en el cos. I poder acompanyar això de les dues bandes jo crec que ha estat interessant. Per nosaltres també va estar molt ric poder trobar dins de l'equip de mediació del museu persones com la Marina, que realment van tenir un diàleg molt bonic, molt ric també amb la Paloma, a l'hora també de les idees que tenia la Paloma, poder-les aterrar en el context del museu, i aquest tipus de diàleg jo crec que són superimportants també, perquè sobretot també en espais o en museus que no tenen realment un fons museístic, sinó que amb el que estàs treballant és amb una arquitectura patrimonial, i per tant necessites també com algú que t'ajudi una mica a aterrar totes aquestes idees que tens al cap i que parten també o que s'acabaran traduint a un llenguatge que és superabstracte, que és molt abstracte, com és la dansa contemporània. Per tant, trobar dins dels museus persones també que puguin tenir aquest diàleg més des del contingut amb els artistes, que tinguin també aquesta sensibilitat des d'un procés que està en creació, o sigui, un procés d'algo que s'està creant, que està fresc, de poder ajudar d'alguna manera que acabi trobant com a una forma més finalista, que moltes vegades justament en aquest procés o en aquest projecte de creació de museus no anem buscant un producte final. Jo crec que això és una cosa que totes les fàbriques compartim i ho compartim amb els artistes, però sí que és cert que quan et poses en el Castell de Montjuïc vull dir que has de prendre moltes decisions perquè realment si no la magnitud de l'espai se't menja. I jo crec que també poder trobar un espai en un museu que confia també en l'artista, en un artista que no coneix, perquè finalment som les fàbriques de creació qui estem proposant a l'artista, i finalment el museu ahir fa un exercici de confiança, de dir, confio en aquest artista que tu estàs proposant perquè coneixes també d'alguna manera el treball que nosaltres fem aquí. Per nosaltres també és clau, o en aquest projecte ha estat clau, establir relacions a més d'un any amb un museu, que jo crec que no és l'únic cas, n'hi ha altres espais, altres fàbriques que també estan treballant així, perquè som, com deia, som institucions tan diferents que el primer any és l'any també en el que coneixes a l'altre, en el que entens una mica quins són els seus objectius, en què hi ha coincidències, en què potser no ens trobarem, i per tant fer un segon any amb el museu, en el castell, en el nostre cas, és també un exercici de poder aprofundir en aquesta relació i també entendre en què altres projectes, més enllà d'aquest en concret, podem trobar una manera de relacionar-nos i de col·laborar. I nosaltres amb el museu hem trobat altres maneres també de vincular-nos més enllà d'aquest projecte concret de creació de museus. I això és molt ric també, perquè de sobte en el que nosaltres fem, que és treballar amb arts escèniques, i en concret amb artistes que estan en l'àmbit de la dansa contemporània i les arts vives, de sobte obres també el circuit de la ciutat i un espai que a priori
sí que és cert que té com una programació més d'estiu, d'arts escèniques, però ja estableix un diàleg curatorial amb una fàbrica de creació que justament està compartint un mateix territori, un mateix espai, que estem molt a prop de la muntanya de Montjuïc. Realment es veu que són relacions que necessiten un cert temps, perquè clar, són institucions o maneres de treballar diferents i, per tant, heu d'anar trobant quin és l'encaix, no? I suposo que en un primer any potser se't fa curt i el segon any ja comences a veure realment... I millores també, no? Veus on no has pogut arribar, no? O què espais ningú s'ha ocupat també, perquè això passa, no? Tu dius, bueno, això és cosa del museu, no? L'altre diu, això és cosa de la fàbrica, no? Que és qui està suposadament fent això, no? Hi ha moments que t'adones que és que ningú s'està ocupant de certes coses, no? I això en una primera edició et passa, en una segona edició potser passen altres coses, no? Però realment et permet també com a poder anar millorant també en el que finalment fem, que és acompanyar l'artista perquè pugui treballar en les millors condicions. Ens sentiu bé, eh? Val, és que a mi em costa a vegades entendre-us a vosaltres i dic, no sé si des d'allà se sent bé. Se sent bé? Doncs mira, perfecte. Si no ens entenem, ens ho diem. Vale, bien. I, Clara, ara justament que parlàvem dels museus i de com realment treballeu de manera molt diferent, perquè teniu, evidentment, uns objectius diferents que una fàbrica de creació. Explica'ns com ha estat el teu treball, el vostre treball amb l'Helena Vinent, perquè em fa la sensació que aquest programa realment pot ser una manera de generar nous continguts amb aquells fons dels museus, ja siguin arquitectònics o fons d'artístics, i de generar noves mirades també sobre aquests fons. I em sembla que això potser és una de les coses que heu fet, no? Totalment. Nosaltres, quan fem una primera visita... Jo tenia moltes ganes d'explicar com va començar tot, però per tots, no només pel museu, que ho comentàvem amb el Quim Vicente fa un parell de dies. I és que tot va començar amb un ball. Sí. Ho han explicat, explica-ho. Nosaltres anualment hi ha un dia que ens trobem a l'ICUP, a la Virreina, i ens trobem representants dels museus i de les fàbriques de creació i ens hem d'aparellar, ens hem de seduir per generar complicitats. L'Ester va tenir la brillant idea de fer-nos ballar i tot canviant de parella vam coincidir amb el Lluís Nacenta d'Angar i ens vam entendre molt bé. I potser, pel que diré després, aquests dies pensava que realment quan balles la música no és l'element central potser. Hi ha molts altres elements, com el compàs, el no trepitjar la teva parella, no entrebancar-te, que fan que el resultat sigui més o menys exitós. Què ens ha passat amb la proposta de l'Helena Vinent? Que potser nosaltres ens ha sacsejat de tal manera que ens ha fet veure que estàvem instal·lats en un relat, en un discurs, com en la nostra zona de confort, i dient que aquell museu era el museu de la música, no només el museu dels instruments, el museu de totes les músiques. Hem volgut fer un museu amb espais immersius, on la música sigui present, envolvent, i ens arriba una proposta d'una persona on el seu món, el seu univers, la música no es transmet a partir del so, a través del so. L'element de comunicació de la música no és el so. Clar, això ja va ser com una bufetada, o sigui, ens va fer revisar absolutament el discurs norma-oient que teníem i veure realment que la música es pot veure, es pot viure, evidentment, es pot veure, es pot sentir, pots tenir sensacions físiques molt més enllà del so, que tot ho inunda. Per tant, la cerca de nous llenguatges, l'aproximar-se evidentment al món creatiu de l'Helena Vinent, perquè és artista, evidentment, per sobre de tot, però hi ha hagut la part audiovisual molt potent, però sobretot el discurs, l'essència que ens ha fet descobrir que
o recordar que estem a vegades instal·lats en uns paràmetres que no són universals. Home, em sembla molt interessant com a través de processos creatius, que al final els artistes són els que han d'obrir camí, no? Totalment. A través de processos creatius això, generen nous discursos, però també te n'adonis de com estem excloent a tantes persones o a tantes sensibilitats o a tantes maneres d'entendre el món, ja sigui per les seves capacitats o per la seva situació econòmica o per tantes altres motius. Llavors em sembla interessant que a través d'un procés artístic realment això pugui ser un revulsiu i que de cop us faci replantejar com esteu mostrant els vostres continguts. A vegades ens omplim la boca amb que hem d'arribar a la ciutadania, però realment aquestes ocasions ens serveixen per humanitzar els museus, per fer-los superpermeables i realment per posar nom, cognoms, cara i ulls a persones que fan una lectura nova del teu patrimoni, del nostre patrimoni. I, per exemple, ara pensava amb la Carla Ferreny, que ella és trapezista i terrissaire, i jo quan vaig veure que estava fent alguna cosa amb el Museu Frederic Marès, dic, una trapezista en un museu de col·leccionista, realment, com és l'encaix, no? Però, clar, entenc que per aquesta altra vocació que té, que és la de terrissaire, allà suposo que vau veure que hi havia molt potencial per unir aquests dos mons. No sé com va anar aquesta... Si vau veure clar des d'un inici que ella era l'artista que havia de col·laborar amb aquest museu o... De fet, en aquest ball nosaltres no vam fer maig, llavors aquí a la companya, la Marissa, és qui estava al ball, que és la cap de projectes de mediació comunitària i és qui va anar, però llavors a l'ICUP van fer molt bé de Celestinos i llavors ens van fer, ens van ajuntar amb el Marès, però sí que des de la central es tenia com molt l'ull posat amb el treball de la Carla. Ella havia estat al programa de residències en estudi el 2019 i per la seva recerca entorn als objectes, diguéssim, d'ús quotidià i l'artesania, que és aquest sentit, la ceràmica, el torn i tal, doncs es veia que encaixava molt bé dintre d'un espai museístic. Llavors sí que es tenia superclar que havia de ser la Carla, i ella va acceptar de bon grat i llavors, de fet, crec que va encaixar superbé amb el Marès pel fet d'això. És que no sé si no l'heu visitat mai, és tota una aventura endinsar-vos dins el Marès, vull dir, és un laberint de plantes i sales molt boig, que està molt ple, hi ha molta informació, llavors per ella també va ser com tot un repte de perdre's pel museu i abans també que conversàvem i em deia una de les coses que li havia cridat l'atenció era la repetició al museu, perquè, per exemple, et trobes no sé quants ventalls, tot diferents, no sé quantes pipes de fumar, càmeres, quadres, vull dir, tot molts. Llavors, com que això fins i tot ja li encaixava com, per una banda, fins i tot amb el propi look del torn, però sobretot amb el fet de l'artesania, o sigui, quantes vegades has d'arribar a fer una gerra perquè aquella gerra et quedi bé, i al final encaixava super... que va anar molt bé aquesta relació perquè crec que la proposta li donava una mirada al museu totalment diferent, si primer, o sigui, l'espectacle, ara faig una mica de spoiler, Carla, però et passes, diguéssim, uns quants minuts veient com neix una gerra, llavors palpes superbé aquest procés de creació que després tu entres al museu i pots fer aquesta reflexió tant per la part d'escultura com per la part de col·leccionisme, totes aquestes pintes o tots aquests flascons de tal, allà hi ha una mirada d'un artesà al darrere i moltes hores. Llavors, crec que tot i no fer maig va funcionar molt bé. Jo crec que això que dius és un dels punts importants d'aquest programa, també, que és com podem realment aproximar-nos d'una manera absolutament diferent, molt més a través d'altres sentits, amb un punt de vista molt més artístic, a espais i patrimonis que potser, jo al Museu Frederic Marès no hi he anat mai, jo us ho confesso, i hi hagués anat per veure la Carla, i segur que de cop tens un diàleg amb aquell espai molt diferent que si anés simplement i potser em quedaria potser més freda perquè no hi entenc o el que sigui.
I jo crec que això, suposo que us deu passar a tots també, no? No sé, Ferran, tu que ets l'únic que n'has parlat per ara. Sí. Clar, jo ahir vaig venir a veure la peça que has fet i també feia molt temps que no venia realment al Born. I clar, és una experiència absolutament diferent venir aquí com a visitant a fer-ho a través d'un espectacle i a través d'algú que t'està explicant una història, no? Sí, jo penso que s'ha dit, una de les missions de quan arribes com a artista, doncs, la paraula artista sempre impressiona una mica, no? Però quan arribes amb la idea de crear alguna cosa en un espai com aquest museístic, per exemple, d'aquesta solemnitat, una de les missions que tens, jo penso, és pertorbar aquest espai i portar-lo una mica al límit, no? D'alguna manera. En aquest cas, la potència plàstica que pot arribar a tenir això és extraordinària. A la vegada és un espai molt difícil, perquè també té el patrimoni, té les ruïnes i és un espai molt fràgil. I en aquest sentit el match que hi ha hagut és molt curiós perquè ha juntat un espai, una fàbrica de creació, que és l'Escocesa, que és una fàbrica de creació vinculada als artistes plàstics, que està en una fàbrica essencialment en ruïnes, que és absolutament autogestionada, on hi ha un tècnic, un o dos tècnics, hi ha una persona de manteniment que hi va 2 o 3 dies per setmana, però on tothom s'organitza l'espai com pot i com vol, i que és molt feliç i molt lliure, no? I aquest espai d'aquí, que justament té una complexitat d'ús molt més gran, no? Aleshores, aquesta dificultat per interactuar amb les ruïnes o per intervenir l'espai pròpiament és una dels motius que ens ha portat a tancar els performers en una mena de caseta que vam construir a l'Escocesa i llavors donar molt de valor al moment en el qual puguin sortir d'aquesta caseta, no? Però realment vam decidir més una mica reforçar la majestuositat de l'espai des de la concentració i obligant els espectadors a més a mirar aquesta majestuositat a través del telèfon mòbil, no? Per subvertir d'alguna manera les normes que com a visitant o com a usuari tens habitualment amb l'espai que visites, que jo penso que és una de les missions que jo mateix em proposo. I també d'alterar, penso que quan arribem a un lloc nosaltres hem de donar-li vida, hem de trencar, hem de portar una mica les estructures al límit per donar-los vida i això és donar-los ànima. Llavors, per això, quan un teatre tanca al centre de la ciutat, mor alguna cosa molt greu, perquè ja s'estava generant vida i s'estava creant alguna cosa que aspirava a omplir unes escletxes que la societat deixa. I llavors, una cosa que volia afegir per introduir un nou tema de debat també, una de les sensacions que he tingut però en tot aquest projecte, que és molt bonic i que em sembla que realment proposa un descobriment mutu entre institucions tot sovint molt diferents, amb aquesta idea jo crec que és molt important, un aprenentatge, uns acompanyaments, uns descobriments, i jo crec que això és molt bonic, és la sensació que sigui tan difícil sobreviure generant cultura i com a artista tens la sensació que tothom amb qui estàs interactuant té unes condicions millors que les teves. És a dir, primer per un motiu que és estructural, és a dir, l'artista genera una proposta i llavors d'alguna manera està supeditat al favor del públic, de la crítica, que diuen si els agrada o no, i tot sovint aquesta mirada clientelar de la cultura o de l'art s'extén a les pròpies institucions que l'acullen. I llavors jo crec que l'aprenentatge sempre hauria d'evitar aquesta sensació de que es compren projectes i que en canvi es poden acompanyar i fer-los créixer junts. I jo crec que aquestes sensacions demanen un temps. No dic especialment per això, és una sensació que jo tinc amb tota la cultura. Quan un ajuntament de Manresa no és un mal exemple, però quan un ajuntament compra una actuació, la compra perquè li agrada Barcelona, en lloc d'invertir d'alguna manera en crear un ecosistema cultural on això pugui créixer. I llavors jo crec que aquest projecte podria permetre això i en aquest sentit celebro molt que hi sigui, perquè
nosaltres necessitem aquest acompanyament per sentir-nos una mica menys observats i més acompanyats, especialment en aquest moment de crisi absoluta on estem malvivint i veiem l'abisme. Clar, perquè s'acaben els projectes en un futur immediat i llavors davant d'aquesta sensació jo crec que és un moment col·lectivament on aquesta mena de projectes haurien d'agafar encara més envergadura per d'alguna manera regar el jardí, però no pas perquè surtin coses boniques, sinó perquè els que les fem les puguem seguir fent, que jo crec que justament és la idea de les fàbriques de cultura. Però clar, és important, jo crec, aquesta idea, modificar-la o instal·lar-la. No sé fins a quin punt m'he embolicat una miqueta. No, és molt interessant, el que passa que anem al moll de l'os aquí, i realment és una cosa que des de les fàbriques de creació es persegueix i es treballa, que és el que deia l'Helena, de no valorar la cultura com una cosa final, un producte final, sinó entendre que això és un procés i que el procés és molt interessant, però jo crec que aquí ens falta una educació com a espectadors també, i projectes com aquests també, si et diuen no, vas a veure un procés de creació, doncs ja no vas potser amb aquest judici de vaig a veure si m'agrada o no m'agrada, és que tampoc es tracta d'això, vas a compartir amb l'artista també un camí, un procés, i hi haurà coses que t'interessaran, coses que no, però jo crec que està molt bé que com bé dius, hi hagi programes com aquest que d'alguna manera et disposen en aquest escenari, que no és tant vas a un teatre a veure una cosa acabada, vas potser a Casa de l'Aigua i acompanyes uns artistes en el seu procés, o vas a espais que t'ofereixen altres coses de les que habitualment fan. A veure, em diuen que hem de passar al públic ja? Ostres, doncs teníem més preguntes, però i tant, el públic sempre és el més important. Llavors, qualsevol que tingui alguna pregunta, algun interès, alguna experiència que vulgui compartir amb tots nosaltres, és el vostre moment. Sí, clar, i tant. Marc Vives. Esteu tant en la foscor? Sí, t'aproparan si hi ha dues persones aquí per apropar-vos un micro. Que jo tinc el perill de... Com estem una mica amb la ressaca d'aquest matí i encara ens queda un dia, tinc el perill de no... Ui, ara no sabe coger un micro, ¿no? Ya se ha descubierto que... Pues no sé, en realitat ho ha dit tot la Laia, potser només com reforçar algunes coses o canviar-li l'ordre de les paraules, igual. Pues hi havia una cosa important, has parlat de l'arquitectura i realment sí que i amb el repte i l'azanya de fer coses en aquest context, en aquestes situacions, realment haguéssim pogut optar per fer alguna cosa molt més simple, perquè la Casa de l'Aigua té espais a Trinitat Nova que són més per fer xerrades, conferències, vull dir, un espai més habitual, més conegut, vull dir, molt més afable, no? Vull dir que haguéssim pogut fer una perfo corriente a l'uso del que acostumem a fer en aquell espai i ximpún, vull dir que possibilitat havia, no? I totes aquestes limitacions actuals també feien que l'opció, diguéssim, conservadora sigui la més adient, no? No obstant això, vull dir, vam fer un plan abans de començar gairebé a trobar-li el gust a què volíem fer i què no volíem fer. Vam buscar fer un plan on la Casa de l'Aigua es pogués veure, no? O sigui, fer una primera part fora amb totes les distàncies i demás i tal, i amb un públic que érem 40 o al voltant de 40 persones aquest matí, que no està mal,
i després trobar un sistema per entrar en grups i continuar respectant les normes, les distàncies i tal, i que el prota sigui la prota sigui la casa de l'aigua, no? On activant, fent petits i no tan petits, però deixant que sigui l'espai el que hi parla, no? Els túnels, els dipòsits, de fet els dibuixos mentals per fer tota la... Sí. Com ens han explicat, des de Trinitat Vella pujava l'aigua als dipòsits de dalt de Trinitat Nova, es clorava, es tractava, tornava a baixar i se n'anava com a mig camí del túnel cap al centre de la ciutat de Barcelona, a l'Eixample. I fem una mica, no?, la pujada de l'aigua, som l'aigua. Tots tenim aigua dins també del nostre cos. Sí. Res, no, és que volia com... No, és que m'agrada escoltar-te. M'agrada interrompre't, perdona. És broma. Pues sí, i llavors, clar, tots els patrons que hem anat dibuixant, agafant mentalment, tenen a veure amb això, no? Amb les canalitzacions, les vàlvules, tancar, obrir, les aixetes, els materials, no? Tot això és les textures amb les que hem anat treballant, no? Després hi ha el depòsit, en fi, que vull dir que era això, no? Fer una proposta inicial on allà poder fer una introducció, no? De manera que després realment l'espai es pugui veure el màxim possible, no? I allà també aprofitant una mica aquestes limitacions per les distàncies de recorregut individual, no? Perquè si estoy separado 2-3 metros d'algú, ja el viatge és individual, no? Llavors potenciar aquesta cosa d'escolta a la que no estem tan acostumades i que sigui realment un treball més de connectar amb l'imaginari de cadascú amb aquestes llamades, no? A altres moments o altres textures, altres materials o ja dic, tota aquesta radiografia de l'espai que havíem fet. Vull dir que en aquest sentit la Casa de l'Aigua és prota, vull dir, és superprota. Fem patir una mica la gent perquè abans d'entrar volem com deixar una marca abans que entrin, vull dir, és com, si després la prota és la casa, abans us fem un massatge, no? Perquè entreu com a mínim amb una mirada una mica com trastocada o filtrada, perquè d'altra manera, vull dir, la Casa de l'Aigua ja fa visites i és superinteressant i us animo que coneixeu l'espai, però vull dir, tenia aquesta visió, no? I òbviament ens hem deixat alguns espais que hi ha, però justament són els espais més problemàtics per tota aquesta... espais molt més estrets, més... Però, vull dir, els dos grans espais i que estan més intactes i que no estan tan, diguéssim, a la mercè de fer una activitat més convencional són els que hem transitat, no? I no sé, menudo lío m'he pegat. Gràcies. Hi ha una coseta que em feia gràcia amb aquesta cosa, ja ho he comentat també, estic com repetint coses. Esta cosa del match, no? Vull dir, m'he hecho gracia esta cosa como de que és un match, no? I crec que és igual, on deies igual, Helena, que la relació amb Montjuïc no és el primer any, no? A mi em sembla interessant que no sigui un match, vull dir, que no sigui una primera vegada, que les relacions... És una relació llarga, no? Que les relacions estiguin fetes perquè, al final és una cadena diguéssim, de molt treball, de molta improvisació, vull dir, com a artista fer feina en un espai nou, no adaptat, és molt complicat. O sigui, és un repte i nos lanzamos i ens llancem, no? Però clar, hi ha molts detalls, entonces mola que les relacions estiguin ja com més treballades, encara que l'afinitat amb la casa, amb la Teresa, amb el Gabriel i la persona d'allà ha estat total,
Però, clar, són molts aspectes que s'han de cuidar perquè, si no, al final, pues, todo sufre un poco, ¿no? Doncs apuntat, que voleu relacions llargues. Sí, nada de... Això d'una nit no Todo us que va. siempre hay una primera vez, ¿eh? Siempre hay una primera vez. Qui més vol comentar alguna cosa? Perquè no sé si tenim molt temps, llavors sí. Bueno, jo primer de tot volia comentar que ha sigut una superexperiència per Perdona, mi. ets la Carla, no? Sí. Val, ets la Carla Ferrell, d'acord, per ubicar. Bueno, ha sigut una superexperiència a nivell humà i professional. Per mi és el primer projecte que porto a terme com de creació. He sigut intèrprete fins ara i és el meu primer projecte. I era un projecte que ja existia abans de creació i museus i que no ha estat fet a mesura de l'espai, sinó que el que m'ha permès fer és fer una adaptació d'aquest espectacle que no estava pensat per espais museístics, a adaptar aquest espectacle en un espai amb necessitats tècniques molt diferents dels espais d'exhibició de circ. I això, i llavors hem estat treballant de com adaptar aquesta peça perquè tingui sentit en aquest espai de condicions tan diferents. I la idea era de proposar, escoltant les necessitats del museu, ens van dir que hi havia molts habitants que s'anaven assentant a la plaça del museu però que no franquejaven mai la porta d'entrada perquè és un museu bastant peculiar realment. I llavors la idea va sorgir de proposar com un dia, tot un dia d'obertura, com de vida d'aquella plaça, que en principi hi havia una instal·lació permanent, que era la instal·lació, és com l'escenografia, on es projectava un vídeo en bucle d'unes mans treballant al fang, i això estava acompanyat de so. Això amb la pluja que ens va caure va ser una mica problemàtic, i llavors hi havia 2 aparicions al dia que eren els 2 passis de l'actuació. I llavors la nostra idea per convidar-los a franquejar l'entrada del museu era de posar a la tercera planta, que és com l'última, una instal·lació de fotografia i de llum que acompanya l'espectacle i que llavors els visitants del museu tenien com una experiència diferent perquè podien veure estava ubicat en una sala que es diu la Sala de la Dona i podien veure els objectes de col·leccionista de les dones burgeses d'aquella sala acompanyat d'un so que no tenia res a veure i al mateix temps hi quedava molt integrat i podien veure les fotografies de la Marta Vilardell que formaven part d'aquesta instal·lació de fotografia i de llum. I una cosa, més enllà de la proposta, una cosa que tenia ganes de compartir també era que la Paula em va fer com una mica d'espoiler de les preguntes que es feien i n'hi havia una que tenia ganes de donar-hi una mica de veu. La del circ als museus. Exacte, aquesta ha sigut la meva predilecta. Jo em preguntava per què el circ no ha penetrat en els espais museístics, que la dansa sí que ja fa molts anys que és habitual trobar-nos-la en programacions de museus i el circ, vaja, em sembla que molt poquet o gens, no? De fet, no només els espais museístics, sinó en Ja, tens general raó, els espais d'exhibició. ni els teatres, tens raó. Però crec que és una pregunta que ha de respondre la Carla com a artista, vull dir que... Sí, no sé, jo m'ho he escrit perquè és com algo que li he donat com moltes voltes i que, això també m'havia posat això, que el circ finalment fa falta, vull dir, no està present en moltes institucions, no només en les museístiques, i que probablement des de la visió d'artista, que la Paula, per exemple, en té una altra des de la visió de producció, però que penso que el primer que s'hauria de fer és que aquestes institucions evidentment apostin per nous formats de circ, que crec que és important esborrar aquests a prioris que tenim del circ, que el tanca en unes fronteres molt estretes i que apreten moltíssim.
I que les heu rebentat absolutament des del circ. I que les hem rebentat, però que no es fa prou visible. Totalment. I això, que se l'hauria de treure d'aquests marcs que l'apreten, que ojalà que pogués sortir dels espais que li són establerts i que per això és indispensable la col·laboració institucional, evidentment. I volia compartir com una reflexió també de que en paral·lel d'això estem fent un projecte que es diu En Residència amb la Central del Circ i va passar una cosa que és molt curiosa i és com molt quotidiana també, que una de les activitats que els hi proposàvem era dibuixar el que si... En Residència, per qui no ho sàpiga, ho dic per no sé si tothom sap què és el programa En Residència. És artistes que entren a les aules i fan un procés creatiu en col·laboració amb els estudiants. Ja està, tanco un parèntesi. I això, i un dels primers exercicis per conèixer els alumnes era, jo els hi vaig proposar que dibuixessin el que els hi venia al cap en l'imaginari de circ, amb la paraula circ, fos ofici, fos espai, i evidentment tots van dibuixar carpes, pallassos i homes forçuts. I això, que finalment el circ també és això, però que quina pena que aquest imaginari sigui tan limitat. I que també com una altra anècdota personal és que van venir unes alumnes de la Rogelio Ribel, de l'Escola de Circ, i deien, ostres, pensàvem que era una proposta que venia de la Central del Circ i ens esperàvem més circ. I és com, no sé què vol dir el circ i que ojalà que el circ poguessin ser moltes coses i que tinguéssim l'oportunitat de crear aquestes moltes coses. Doncs feta la reivindicació, totalment d'acord, falta molta pedagogia, és veritat, perquè el circ ja fa molt temps que és una pluralitat absoluta de maneres d'entendre i de fer, o sigui que no té... Com dius, evidentment hi ha el circ tradicional i està molt bé, però el circ contemporani té molts altres llenguatges i que tenen cabuda en molts altres espais que sembla que no vulguin veure. Doncs moltes gràcies, Carla. No sé si tenim temps per més intervencions. El Ferran ens renyarà, si no. És que no sé quina hora és. Vale. No m'estendré gaire, només volia prendre la paraula per agrair-vos que sigueu aquí i també per compensar una mica la veu de la part de la segona part de l'equació dels museus, perquè majoritàriament han pres la paraula persones del món de la creació i arran del que deia el Ferran sobre la importància de la necessitat que té el món de la creació, de programes com aquests, per fomentar els espais en un moment de tanta complexitat i tanta dificultat. Jo voldria al meu torn afegir que també el món dels museus us necessita imperiosament per treure'ns del miratge de que els espais patrimonials, els centres patrimonials, estem treballant en matèria finalista, com es deia fa un moment, o en matèria acabada. Si realment volem ser espais per convidar a la reflexió i al pensament i ser espais de present, necessitem imperiosament persones com vosaltres que ens ajudin a crear nous significats sobre això, sobre la matèria sobre la que estem treballant. I més en centres com aquest. Com deia el Ferran, la diferència entre aquests vestigis i la ruïna de l'escocesa és simplement una mirada. I és una mirada i una ressignificació. I aquest gest és el que fa que les coses es puguin reinterpretar i adquireixin sentit de present. I això estem obligats, com a centres patrimonials, a fer-ho. Si no, ens quedarem en aquest miratge de que les coses tenen un únic significat. I aleshores ens morirem. Però ens morirem no com a centres patrimonials, ens morirem com a ciutadans i com a ciutadanes. I per tant, això no ho podem fer. I us necessitem. Per tant, us necessitem perquè vingueu a fer cosetes i per donar-vos feinetes,
sinó per subsistir com a centres que tenen sentit. D'acord? No, molt interessant, i de fet jo crec que va una mica en relació amb el que dèiem de que necessitem tempos més llargs, no? Perquè potser en comptes de ser una cosa d'uns mesos, de cop dius, doncs mira, una residència de 3 anys d'artistes que col·laboren i que ressignifiquen i que treballen i que aporten una nova mirada al material o al fons d'un museu. No sé com ho veieu vosaltres. Jo crec que tothom, vull dir, crec que us necessitem mútuament i que tothom està d'acord, no sé què fa falta per... En tot cas, és ara, jo crec. Vull dir que ara els museus justament estan patint també, com tots, aquesta pandèmia, i l'assistència, no sé, aquí em van dir el primer dia que ens vam trobar que s'havia reduït al 90%, em penso que és, no sé, una cosa així. Llavors, jo crec que és un moment de crisi, i no per anar al cliché, però que no sabem quan durarà, i per tant és urgent redefinir les maneres d'actuar ara mateix, no esperar a tapar forats i anar subsistint amb coses més o menys semblants en com les hem estat fent fins ara, sinó immediatament posar-nos a treballar amb aquesta realitat que hi és i que hi serà tot l'any. És a dir, si tot l'any els museus tindran un 10% dels visitants que tenien fins ara, doncs busquem una fórmula perquè, com a mínim, les persones que tenim necessitat de fer coses i ganes, i que és aquest el rol que ocupem en la societat i en els espais, doncs, com a mínim, tinguem un lloc on fer-les. No hi ha ni tan sols per intercanvis pecuniaris, com deia, sinó per mantenir la vida i perquè aquests espais institucionals que tenen una gran força i una gran potència i una gran capacitat d'adaptació també, finalment, i com aquí ha estat un xoc, però al final ha estat molt bonica la trobada amb el Born. Llavors aquesta situació jo crec que és molt bonic, que anem a buscar-la ara, però que no esperem, perquè si no passa que el que ha passat, que els llocs acaben tancant durant mesos i mesos, i hòstia, és terrible, no? Llavors, l'adaptació ara és supervivència i és necessària i és possible, jo crec. Vull dir que no sé, aquest programa no reparteix tantíssims diners, segurament, però en canvi permet que passin moltes coses molt boniques, no? Llavors, el que cal, jo crec, és creativitat i valentia institucional i llançar-nos a canviar les normes de com ens organitzem, com s'ha de fer amb les escoles i com s'ha de fer amb... Potser hauríem de començar a treballar només 4 dies a la setmana i moltes tantes coses, no? Però podem fer-ho ara, no? Llavors jo crec que és molt xulo el que has dit, de busquem-nos, no? Busquem-nos i busquem tots els llaços i busquem ser, no? En aquest context nou que tant de bo només duri un any més, però que potser són 3, no? Endavant. Que justament penso que tot torna al llaç, perquè... Perdoneu. Bueno. Fes. Després. Jo soc Llarena, que estic al Museu de la Música, i crec que se sent bé. Sí, més o menys. L'Helena Vinent, l'artista que està treballant amb el Museu de la Música. Que fa una mica d'eco, no? Ara bé? Ara millor? Una mica millor, sí. Sí? Vale. Jo crec que ara ha definit bastant bé per on va la meva proposta, i també aquí jo tinc un sistema de traducció, de transcripció simultània amb subtítols, de tot el que no ho diem, que també de fet té bastant a veure amb la proposta, de com al final això és un sistema de traducció semblant que faria servir una persona que parla un altre idioma, no? Aquí simplement s'està transcrivint amb subtítols el que diu oralment. I de fet ara estava pensant, quan anava llegint el que anàveu dient, perquè jo quan porteu mascareta, com que llegeixo els llavis, no entenc res. Anava pensant, ostres, que això que està passant aquí davant meu té molt a veure amb el contingut de la proposta i el museu, de com puc altres formes de percebre la música, de percebre el so, altres formes de llenguatge també, que no passen només per la veu, que no passen pel llenguatge tal com el coneixem, i també qüestionant una societat profundament capacitista. És molt poc comú que jo pugui assistir a una xerrada perquè en contextos institucionals crec que seria molt important que tot estigués subtitulat així, igual que una persona quan parla en anglès es tradueix simultàniament, que també fos accessible en aquest sentit.
I res, simplement jo crec que tampoc vull afegir molt més, només que si voleu anar a veure, és una videoinstal·lació que està en el Museu de la Música fins al dia 1 i bueno, és anar a veure, bàsicament, i ja està. Gràcies, Helena. Hi anirem. La veritat és que jo tenia moltes ganes, vaig anar dimarts i encara estava en construcció, però hi anirem. Sí, doncs volíeu compartir alguna... Sí, només agafant una mica el fil del que deia el Ferran, que justament jo penso que el que falta és aquesta pedagogia, però pedagogia en el món de la creació, que el públic entengui que la creació no és un work in progress que vinga a veure un resultat final, i que la institució també ho ha d'entendre perquè la majoria d'ajuts sempre és a producte final. Vull dir, és tota aquesta... Al món de la creació i les fàbriques ens trobem que som els únics que hem de suportar aquests processos i ajudar els artistes molt sovint. I justament en aquests moments de pandèmia el que no ha parat ha sigut la creació, perquè els artistes han seguit creant a casa seves o a les fàbriques que hem obert abans que els teatres, en el nostre cas arts escèniques. Vull dir que segurament és un altre diàleg i és un altre moment on hem de repensar que la creació també s'ha de veure des de l'espectador, ha de viure aquest procés des de l'inici, segurament, i no només esperant aquest resultat final. Sí. Jo crec que és un moment idoni també per la creació i per la investigació, i en relació, em sembla molt valent també des d'un museu de dir volem apostar per això, que apostar per això no és apostar per vaig a programar una peça o un treball escènic en el meu espai i que això hi hagi un diàleg, sinó vaig a donar suport a un artista, a la seva investigació, i això significa un temps de treball, un diàleg i també uns recursos. És a dir, un artista que comença de zero, que té una línia d'investigació, que trobem que pot encaixar per establir un diàleg amb un museu, vol dir també que això són recursos per la investigació, per la creació, i jo crec que també iniciar aquestes converses o aquestes col·laboracions amb els museus ens serveix també perquè els museus puguin també entendre què vol dir una producció, què vol dir fer un treball d'investigació, perquè ho estàs acollint. I llavors ja entens també quines necessitats pot tenir, què recursos has de destinar del meu pressupost perquè això pugui ser possible. I això em sembla, aquest projecte em sembla important també per això, perquè permet també que ara potser jo estic acollint amb un artista que té la seva recerca, pot encaixar o pot dialogar amb un museu i em sento que pot trucar a la porta, com a molt tranquil·lament, de qualsevol museu d'aquesta ciutat per provocar, per facilitar aquest diàleg. I dintre d'aquesta xarxa, com a mínim, dels museus que participen, ja sabem que hi ha una certa sensibilitat i que aquesta primera cita serà segurament una primera cita com una mica més agradable que una porta freda. Per tant, em sembla molt valent també com a fer una aposta per això i supernecessària. Jo, molt en la línia també de l'Helena, que una de les virtuts també del projecte crec que és que al final tots són equipaments municipals, que no ens coneixem també entre nosaltres i que està molt bé com aquest viceversa del món de la creació entre els museus i l'altre dia amb els companys que estàvem parlant una miqueta d'aquesta trobada i tal i dèiem, per què no podria passar també a l'inrevés, que al món dels museus també vinguéssiu a casa nostra, vull dir que s'obre un camp de possibilitats que aquí deixo anar les reflexions que vam treure l'altre dia, però que podria ser molt enriquidor, perquè és això, per exemple, el Marès, que en el nostre cas, que era com un cas peculiar, doncs ens van dir que aquell dissabte també van rebre rècord de visites d'un dissabte, vull dir que els fruits són allà i, de fet, i a nosaltres això, portar circ contemporani a espais de la ciutat, calen molts més projectes com aquests que ens donin molta més visibilitat tant als creadors com al circ i a tothom. El Ferran ara ha de marxar, ara sí. Disculpeu, ara bé. Gràcies, Ferran. Gràcies a vosaltres. Que vagi molt bé. Sí, adéu. No sé si podem continuar una mica més o... Sí? Home, realment em sembla que, com deia l'Helena, és que és el moment idoni, el moment que ens estem replantejant
la nostra manera d'estar al món, doncs també replantegem-nos la manera en què les institucions culturals i municipals realment es relacionen entre elles i l'espectador es relaciona amb les obres dels artistes, els artistes es relacionen amb les institucions i sobretot en un moment que es fa evident que hem de col·laborar. O sigui, no queda un altre, no? O realment sumem esforços o això s'enfonsa i com no volem que s'enfonsi, però entenc que ha d'haver-hi una voluntat política, ha d'haver-hi diners, que això és un tema que costa parlar-ho, però és que és absolutament vital, perquè per fer projectes com aquests necessiten inversions i per tant hi ha d'haver-hi una voluntat d'invertir-hi, però em sembla que s'està fent molt evident que és com molt positiu i molt enriquidor per totes les bandes, no? Sí, perquè també jo crec que és bàsic conèixer com treballem tots i totes des de la posició que ocupem, no? I que sembla que des del món de la creació, fàbriques, museus, artistes de diferents disciplines, jo crec que abans no crec que és bàsic, que és la llavor, entendre'ns entre nosaltres les maneres de treballar, com estem còmodes, com no estem còmodes, és l'oportunitat de parlar amb tres branques, directe, i dir, jo no estic còmode, si hi ha totes les indicacions, no us hem demanat res, a nivell tal, vull dir, a nivell intern, vull dir, que pots dialogar com a artista amb el museu i pots estar com demanant coses, no sé, passen coses, no? Vull dir, és un diàleg. Aleshores te n'adones d'on grinyola, a on s'estira, a on s'accepta, a on et trobes, i es resol. I aleshores, en aquest conflicte, que no ho és, aprenem totes, i jo crec que és meravellós perquè són com moments d'això, de convergència i de trobada i de moments que podem parlar clar, les nostres necessitats són aquestes, per treballar a gust, a veure si es pot, a veure si no es pot, a veure què acceptes, a veure què dius, ok, jo em sembla que ara no estic còmode, i amb això hem estat com aprenent bastant, no, Marc? Vull dir, i no només amb aquesta situació, sinó amb altres, i és amb la Caldera, que jo no coneixia la Caldera, jo estic molt contenta perquè he fet un aprenentatge d'un tros de formatge del sector i vull conèixer més. I així, posant-te en relació, coneixes, pots parlar, pots no sé, pots relacionar-te des de la professió. Des de la professió. Sí, és que un dels problemes del nostre sector cultural jo crec que és l'atomització i que són compartiments estancs. Llavors és com, podem sumar esforços aquí? Perquè és evident que creixen els projectes i que tens raó, que només fent-ho aprens quines necessitats té el museu, quines necessitats té la fàbrica de creació, l'artista. Només quan t'hi poses i escoltes te n'adones de com treballar l'altre i pots entendre l'altra institució i llavors... Clar, i et fas càrrec del que es pot arribar, si la corda té un nus, de quin nus es pot desfer, de quin nus és impossible, de com ha costat desfer aquest nus, de com has acceptat aquest nus, no sé, ho parlo molt abstractament, però és per entendre que és un camí de creació i que hi ha tres entitats o tres... I això ho trobo molt interessant i crec que així sumarem força i ens coneixerem. Potser la dicotomia creació i museus no és tal, o sigui, perquè en tot museu l'element subjacent és la creació, perquè si ningú hagués creat, en el nostre cas, aquell instrument, si els músics no creessin música, doncs sí, que al final estem més a prop del que ens pensem, potser, no? És que jo crec que des de fora, una mica l'espectador no pensa que hi hagi d'haver-hi tanta diferència, no? Però realment, quan veus com funcioneu, clar, són maneres de treballar molt diferents, no? Però és el que dius tu, potser és simplement generar aquests espais, aquests programes per poder realment connectar i
vagi creixent les relacions entre tots, no? No sé, Helena. I després fins i tot que l'artista pugui trucar a la porta del museu i ja sense necessitar la mediació d'una fàbrica, no? És a dir, perquè ja coneixes el museu, coneixes com treballa i també de l'altra banda hi ha una sensibilitat de sentir-se també que pot acollir un procés de creació. Jo crec que és cap aquí, cap a on hauríem de poder anar, és a dir, que les fàbriques ja no hagin d'estar fent aquesta mediació, perquè ja també el museu és l'espai natural per l'artista de poder treballar, que hauria de ser així també. Seria l'ideal, no? Jo crec que és cap ahí, cap a on hem de poder caminar. Igualment, que com deia abans, que nosaltres quan fem aquesta mediació i estem treballant amb artistes, i jo li deia abans al Marc i a la Laia, quan vaig veure el programa, coneixia el projecte i dic, ostres, que bé que hagin trobat aquest context per poder fer aquest projecte, per poder començar a trobar-se aquests dos artistes que estan treballant al voltant de l'aigua, o sigui, és com a idoni, i que de vegades no penses, quan trobes aquests projectes artístics i penses, ostres, no tinc el context, o amb qui podria posar-los en relació, i és cert que no penses en la xarxa de museus perquè no els coneixes realment, i per tant això el que ens permet realment és poder aprofundir una mica més en aquestes relacions, en aquestes sensibilitats. Hem de fer més balls. Sí. Més balls i més malls. I això passa amb els museus i diria com amb projectes en general, perquè nosaltres, es va donar la casuística enguany que just la Carla Ferreny estava participant en residència i va ser superbonic que de cop, però com a, 2 o 3 setmanes abans de l'actuació vam dir, ostres, per què no que l'alumnat de l'institut on estava que vinguin a veure l'assaig general, no? I de cop, allò, va, vinga, doncs ho muntem, el museu ho va posar molt fàcil i que a vegades, estem com així i de cop dius, no només a nivell d'equipament, sinó de projectes que es fan a nivell ciutat i l'experiència va ser superpositiva, que en aquest cas que ho teníem molt fàcil perquè era el mateix artista, però que per què no es podria fer també com... Nosaltres també, en residència, l'Arnau Sala, el músic que ha col·laborat amb nosaltres, està just ara sent creador en un institut de Zona Franca. Sí? De Trinitat. Ell és de Zona Franca, ho sento. I havien de venir però estan confinats. Però era perfecte perquè teníem moltes ganes que vinguessin, sí. I així era com tot una meravella. Sí, molt recomanable. Doncs ara sí que ja hem d'acabar perquè començarà l'espectacle Un altre dia diví, que queden entrades, que si algú es vol quedar val molt la pena. Ferran Utzet amb aquest taller de creació a l'Escocesa. I res, donar-vos les gràcies a tots. I em sembla que hi ha un camí per recórrer, no, aquí? Em sembla que ha quedat clar que hi ha un camí per recórrer. Si podem seguir inspirant, ja és molt. Els museus, les muses, ens estan per inspirar, o sigui que només per això ja val la pena. Molt bé. Doncs moltíssimes gràcies també a vosaltres.